Tordera ha estrenat aquest dissabte la 46a edició de la Fira Mercat del Ram. La inauguració a càrrec de la tordanenca Maite Barrera ha donat el tret de sortida a dues jornades plenes d'activitats multidisciplinars al Parc Prudenci Bertrana, una fira amb moltes actuacions teatrals, musicals i d'interpretació. Tallers, tas de producte local, entre d'altres propostes, complen de matí a vespre la fira. La presidenta de Barcelona Global, Maite Barrera, ha recordat el valor de poble i de la fira. No pot oblidar mai les seves arrels perquè és molt important. Jo ho he dit que sempre quan em presento, sempre dic que soc de poble, i a part jo soc de pagès, perquè que vaig un pas més allà, i per mi és com un signe d'identitat, del que estic molt orgullosa, però perquè penso que m'ha donat molt valor, no? I en els pobles la gent ens ajudem, no? I l'associacionisme és molt... La Fira del Ram de Tordera segueix aquest cap de setmana amb la novetat de l'Espai de la Peixera, l'exposició de tractors i de Playmobil, entre d'altres mostres de l'associacionisme local.